Molt bona vesprada, així estem en el test de magazine Telesafor i els acudim puntuals a la ciutat des, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Estem a la platja, tenim el mar a dos passes, així al costat i precisament anem a parlar de la mar com a escenari de treball i un treball eh, de valent, la veritat, per les hores i per l'esforç que suposa. Però anem a parlar del sector de la pesca, però de dones pescadores. Ja saben que des de fa dos anys, més o menys, existeix una associació Adomar, associació de dones de la mar. I volem parlar d'aquest col·lectiu, recordar l'activitat que realitzen, la presència de la dona en el sector de la, de la pesca, i ara amb més raó que mai, perquè veuen això? Doncs bé, és un premi que acaba de recollir en Gijón Adomar, l'Associació de Dones de la Mar, que tenen la seva seu a ser el grau de Gandia, i que reconeix eh, tot el treball que han fet per a fomentar, per a impulsar l'associacionisme en el sector de la pesca entre les dones. I clar, tota associació té una màxima responsable. Ella és la presidenta, Raquel Llopis. Raquel, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, Dani. Es tornem a veure les cares. Sí. Ara en parlarem d'aquest moment tan especial del passat mes de novembre en Gijón, en este premi. I volem completar eh, aquesta xerradeta amb, eh, amb els ulls d'un pescador, d'un home. Ell és Paco Escrivà. Paco, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, jubilat, però pescador, durant quasi 40 anys, 38 anys pescador hi ha moltes coses que, que contar, sí, ara, sí, sí. ara en parlaré. I també, eh, companya de, de Barca, de Raquel, eh, Maria Casas. Maria, bona vesprada. Hola, bona vesprada. bueno, companyera, i en este cas també vocal de Adomar, l'Associació de Dones de, de la Mar. Actualment, armadora i patrona de l'embarcació Tramuntana. Sí. Suposa que volen molta tramuntana, no? I és que un ja. vincle, suposa, en la barca? Sí, Pues mol, molts anys ja treballant en, en el sector de la mar. Més de 20, no? 21. 21 anys molt bé. treballant. Bé. Ara en parlarem també per, per veure un poc la, si ha canviat la, la, el que és el respecte a la dona en el sector de la pesca o, o no. Des del principi s'han sentit valorades, tot i ser dona, que ja sabem que hi ha molts entorns eh, de treball laborals que estan molt masculinitzats i la presència de la dona encara es mira de, de reull. Raquel, però avui en dia ja no és el, el cas de, del sector de la pesca. A la dona ja no se la mira de reull com a no, pescadora. No, eh, en el meu cas particularment, jo porto molts anys, jo sóc la tercera generació, i... Quants anys? Que no ho va preguntar. Uns quants. <laughs> Uns quants. Jo en tinc 54 i pràcticament vaig nàixer entre montons de petxines i caixes de peix. I... El meu iaio era pescador, el meu pare era pescador. Mm o sigui que jo he nascut des de l'au ja, això ho sí. porto jo en la sang, i des que jo em vaig involucrar més com a armadora i després com a marinera, jo, en els meus companys, en el meu cas, no he tingut mai cap problema en ningú de tots els companys de, de, la, de faena. Sí. El, jo el poso del meu cas. I en el, Maria, en el teu cas, el batès que Raquel ha sigut, eh, esos 21 anys, ninguna situació... Desagradable ni res, al revés. Tots els companys sempre alabant la faena que fem, eh, sempre al nostre costat, ajudant-nos en tot. Molt bé, ha sigut, ha sigut molt satisfactori, la veritat. Eh, jo no sé, Paco Escrivà, durant aquests 38 anys, eh, des dels ulls de, de l'home, què podria aportar el que acaba de preguntar a Raquel i a, Home, i a Maria? Pues, ha canviat un poc la cosa perquè antes la dona era més esperar la barca, anar a tirar una mà a la barca, vendre el peix... Ara pues, les veus ja més involucrades en anar a la mar i guanyar-se més el jornal i a, ja i tirar-te a casa i tot, sí, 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 igual com els homes. Mm. Eh, si ho hagueren dit els homes d'antes, no se ho hagueren cregut. Ja fa anys, ja fa, ja anys, fa anys, que s'ha pres la iniciativa sí, sí d'anar sí. a la mar. A, a, Raquel la conec jo pues, de, de ben menú, de ben jovenet, i bueno, pues, es va tirar a la mar, conforme una segueixa puc tirar a una altra feina. Sí, perquè abans ja fa, ja fa molts anys, afortunadament, el que comenta eh, Paco és la dona abans anava a ajudar a l'home, no? Exacte, en exacte, i ara pues, és una més, mm -hmm. igual com un home. Jo les he vist a elles ja més integrades en l'ofici. Mm -hmm. més, més de ser una dona que va a ajudar a l'home, no, sinó una més, igual com l'home. Sí. A cosir, a part de cosir, a, a remendar, a anar a la mar a, a un temporal igual, a, a, estar pendent de la barca, allí si n'hi ha un mal oratge com ara. Sí. De fet, Més... Paco, l'altre dia, en una entrevista que va participar també, va dir que no s'esperava mai que anàrem dos dones a la mare, ho va sí, dir, eh? Sí, jo estava, sí, jo estava. Eso, aixina elles aixina, a soles, ser, aixina. jo conegut de jove en cullera una dona molt valenta que anava en l'home, però dos sí. dones a soles... Aquest és el no. cas de Maria i, I, de, de, Baquer, i de Raquel, que aneu eh, a la mar... Eh, sí, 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 fa, fa cinc mesos que anem mesos. juntes. Mm -hmm. De fet, tenim les dos patronia, podem manar el barco perfectament ens compaginem la faena. el, el timó, tot, molt bé, bueno, sí. M'hi hem sí. de desitjar, les la dos. La part tecnològica, Maria diu, tot el que oh, sí, és sí, els aparatos i ordenadors, ella diu, tu encarrega't d'això, jo me en n'encarregaré d'altres coses. Clar, eh, ja que fer, com en tot l'àmbit laboral, és fer un bon tàndem, un bon equip... Sí, eh, clar, per supòs. Perquè no es pot perdre el temps. Eh, perquè no. A quina hora hi siu, quan hi siu a la mar? Buf, depèn de quina no ah, Depèn de la ten... pesquera. Igual, ahí, ahí no n'hi ha hores. Segons a lo pesforn, que vas, no que pues, té un horari. Però normalment, pues, quan uh, ix el sol, és quan estàs pujant les àrcies, sí. xorrant-les, i, sí. i bé... I Excepte les... quan anem al llagostí, que s'ha de tirar Ai, la sàrcia. Molt matí. Ahir sí que a les 4 del matí, i així 4, 4 i mitja, o sí, sigui, no i així pa cap No és que cal a les 4, quadra. sinó que a les 4 no. ja, ja a marca. les 4 i mitja Exacte. ja tenim Exacte. que estar el... tirant clar. la sàrcia de llagostí dalt, pues, antes que es faci de dia. Ahir és al revés. Sí. Sí. El que has de tindre clar que són dos dones les que van a la barca i que se ho fan tot elles. Sí. Des de moure, des d'eixir, de, en la març de lo que faig a falta, no tenen ajuda ni força de ningú home, són elles dos a sol. Mirar l'oli també. Tot, tot. Eh, tot. tot. Som tot la veritat que portem bueno, bons, molt bons, bons ferraments tenim bones Avui en dia no és Realment, que, bones, bon que saber eh, manipular-les. Sí. Si, no, sí. sí. si no, no, n'hi ha res, res a fer. No, ja. no és lo que sí. quan antes anava tot més a mans. Ahir que la forma de, de treballar... No. ja ha canviat eh, molt. Ha canviat, no? Sí, sí. Ara n'hi ha... Sí. ha, molta tecnologia Mol que t'ajuda molt. Molta maquinària, antiguament antigament, quan xorràvem a mans, eh, després va evolucionar un rulo que anava en una màquina. Quan xorraven vol ja. dir aixugar, diguem, Trau, un poc... La... Traure la xarxa de la mar. Traure ah. la xarxa de la mar. Ara van unes maquinilles entre... que ho fa sol i ella, tu pràcticament no tens que tocar res. Ha canviat. Antes era molta força bruta, ara no. Però, ara va... Bueno. Però bueno a... n'hi ha que estar ahir i tragar-se. Paco, t'ho tens sí. Has sí. Has que ensenyar tot, que tu sí. saps que una barca porta molts aparatos i sí, moltes sí, coses. Sí. I una, i una la pregunta que abans, eh, que com a Domar, Associació de Dones de la Mar, eh, que té la seu en el Grau de Gandia, eh, són dos anys de, que es va constituir com a associació. Quasi dos anys. Abans no existia cap tipus d'associació en... que aglutinara o reunira les... En Gandia no, i a Simba, en la comunitat I... valenciana tampoc. I en tampoc. Espanya n'hi haven? En Espanya n'hi haven. Nosaltres hem sigut la primera associació de dones de la mar de la comunitat valenciana. Mm. I clar, i això requereix un premi és es el això, un reconeixement. Això és es molta faena. El passat 5 de novembre, i allà van estar les dues, no? Raquel i, Maria, més companyes, de l'associació. Aquest premi, la Red Espanyola de Mujeres en el sector de, pesque, de Pesquero, concede a Associació Dones de la Mar a domar el reconeixement d'iniciatives innovadores promovides per mujeres del sector pesquero. Això va a el passat dia 5 de novembre en aquest congrés, ese en congrés, congrés organitzat per la Red Espanyola de Mujeres en el sector pesquero. Tu vas participar en una taula redona que sí. portava per títol Avances de les organitzacions de mujeres del sector pesquero. Per tant, suposa que és un moment molt especial, no? Bé, bueno, sí, la veritat és que va ser un moment molt especial. Ja en si sí que el criden per a fer una ponència en un congrés, ja és especial estar allí davant de totes les companyeres de tota Espanya, escoltant-te, el que estàs dient, el que tu parles, el vídeo que portàvem, que era, va ser molt emotiu, perquè ah. les imatges, hi havia imatges de nosaltres treballant, de l'exposició de quadres, de ara, reconeixement... Ara en parlarem d'aquesta exposició. Eh, va ser molt emotiu, però el moment més emotiu va ser quan sents que el criden per apujar a replegar aquest reconeixement, saps que les teues companyeres estan allí baix, que mm -hmm. tu voldries que estigueren en dalt en companyia teva. És <laughs> molt emocionant. Però molt bé, bueno, elles el que van dir és que quan jo estava replegant el reconeixement en les mans, que les mans d'elles també estaven en companyia de les meues, mm -hmm. replegant-lo. Sí. paraules són molt emotives. Quan ah. tu baixes, que dius, ja el tenim, així està, anem a fer-nos la foto, anem a disfrutar i que el diguin, nosaltres estàvem allà dalt en companyia teua, encara que no que no està amb tu, però està amb Però si sí, hi força, clar, perquè supose, clar, en dos anys, com a, com a associació uh, a Domar, aconseguir aquest premi... Eh, és molta no sé, feina, molt, hi ha molta feina de d'això. Moltíssima feina feta per part d'un equip de treball, ja no de l'associació, sinó de persones externes a l'associació. Sí, que s'han implicat, implicat molt. Que s'han implicat i han dedicat molt... el seu temps lliure dedicar-lo a vosaltres. Mm -hmm. És una feina molt important. Eh, clar, i és que eh, s'ha convertit ja en un referent en tot l'àmbit estatal, en un referent d'associacionisme de, de dones sí. en aquest sector de, de la pesca. I el que dèiem, tot això és el, el, els fruits que van aconseguint-se d'un treball eh, costós, suposa que moltes hores, eh, laboriós, però bueno, ahí estan els resultats. Eh, sí. I ja sou un referent. Això ja no hi qui... ja no ho ningú no i ho estem ningú. molt contentes i molt agraïdes que la red pensarà en nosaltres per a donar-nos aquest reconeixement. Mm -hmm. Perquè és com aquell que diu totes les hores que han patit de son o totes les hores dedicades des dissabtes després i diumenges, de després de vindre de la hores. mar, com aquell que diu ja, ja no el presentant. tant, ja sí. dius, bueno, va, Ah, ho tenim, ha valgut la pena tot el desfòs. I una cosa, eh, clar, sempre parlem per a que vegin un poc com, com afortunadament la societat evoluciona, ja no estan els rols definits, eh, l'home s'ha de dedicar fora de casa per a portar el jornal, la dona en casa a cuidar la família, eh, però encara està eh, ese doble pes que és dur el treball de fora de casa i el treball des de casa. Eh, doble dificultat? pues, a veure, quan hi ha un poc més de faena en la mar per lo que siga, és que s'allarguen un poc més les hores de faena, cigarres, algues o algo que tens que netejar, pues sempre és un poc més d'esforç la faena. I després, pues, com a tota dona, pues, tenim faena en casa, sí. però tenim els homes també que ens tiren una sí. maneta. sí, és que, sí, sí. clar que jo sí. en el meu cas no em puc queixar, perquè I jo, jo tinc el meu home, que també va a la mar, i tinc el meu fill, i ells es romanguen,' i fan el mateix que faig jo, el dinar, el sopar, escurar, la llavora, planxar, pues i tot és... el que fa falta. Sí. Eh? Això, referi... això es mereix un altre premi. Jo crec que ara, com a una branca d'Adomar, podríeu crear una associació de famílies del sector pesquer perquè ahir n'hi ha una pinya. I bueno, les mares i els pares i els també, quan ens cuiden els bé. xiquets, que jo tenia més menuts. Mm. i es van cercar Les, més, Paco, també les, les persones grans, i també molt importants. Pot dir, també. Sí, sí. I la dona treballant també, el costava llegar a casa i el millor venia sempre divert, o banyat, xelat, i el dinar per fer, pues, eh, ho fes, i el que fes falta, i si quan Paco, podies bona, fregar ama. o el que fos, o cuinar. Té, Apa, eh, té molt bona eh. mà, per la pesca, per la cuina... Per la pesca, per la, la, to... la cuina i per tot. Sí, per Pe, un no, nombre complet Sí, sí. sí. Ells eh, dos treballant ni a que, ha que, que partir-se sí. un poquet el treball. Si no, la veritat. sí. jo, jo el que no podia estar esperant si la meva dona llegava a casa a les 9 de la nit de treballar, encara no està al sopar. Clar, no. I jo em tenia que alçar ben matí. A I a ja, les 10, ja, 10, ja no. 10, 10, 10 i mig el xita, és el pescador. Sí. 10, 10 i mig el xita. Entonces jo, quan venia la dona, pues el sopar està en taula i anem a sopar. Són no tasques que són obligacions de les dues persones, sí, sí. de, de, de tots els membres de tota la família. Una cosa, hem d'anar posant el punt i seguit aquesta xerrada perquè hem de parlar d'aquesta exposició que t'has bot resultats i que Exacte. suposa que la trajectòria que anirà per tot l'Estat, eh, pues, bueno, suposa que... Anem ahir, a ello, anem anar a ello. Va fent camí, però estem, estem abans d'això, en eh, comentàveu, eh, Paco, que jubilat des de fa dos, tres anys, sí. però... El fill amb la pesca no la no perdut. No, no el pot tallar, no? Va no. allí de quant en quant o vol a eh, sovint? Casi tots els dies, sí, molt sovint. Bé, Ell passa en la moto. Com han anat les meves xiques? Sí. Bé, bé. A sí, llavors. preguntes, vas a la cofradia i estàs involucrat un poquet encara allí en els companys i tot. I això no es pot oblidar. Clar, és un ambient... Després de tota una, sí, tot una vida sí, tota una vida ahí, no ho pots mm. oblidar. A el tens ahí, el cuc és d'ahir. Nosaltres sí. ens alegrem molt quan el veiem arribar. Ha sido no un gusto. que sí. Com no te que, sí. tornar a anar, oh, Paco, no. cada dia Vaia que sí. En dos perles a sí, ¿no? Perfecto. Eh, un plaer, Raquel, tu no te vagis perquè no. continuem amb tu eh, per a part d'aquesta exposició. Eh, Maria Casas, Paco Escrivà, un plaer, espero que no hàgiu patit molt en aquesta xerradeta. No. Eh, un plaer, com dic, eh, parlar amb vosaltres eh, d'aquesta passió que teniu pues sí. per l'activitat la, de, la, de la pesca i per molts anys. A seguir ahí, des de fora o des de dins, però a seguir. Dure, Moltes gràcies. Gràcies a tu. Que dure, efectivament. Seguim parlant d'aquesta qüestió perquè hi ha una exposició interessant eh, que volem recuperar eh, i que forma part d'aquest treball que es fa des d'Adomar. De mm. Dones entre aigües i entre fils. Aquest és el títol de l'exposició que es comentava fa uns moments i que anem a aprofundir en aquesta segona part del programa, però no abandonem el sector de la pesca i no abandonem la, el treball de la dona en aquest en ese sector de la mà de Adomar, l'Associació Dones de la Mar. Continua Raquel Llopis com a presidenta amb, amb nosaltres, eh, però s'afegeix com a comissària d'aquesta exposició, eh, Liliana Hernández. Liliana, moltes bones tardes. Hola, bones tardes. Bueno, pintura, fotografía y una escultura. Y en una esa escultura. exposición, que, ¿con qué objetivo nació esta exposición y que, y que ha tenido tanta, tanta participación y tanta implicación de, de artistas? Porque tú eres presidenta de Us de Musol y Círculo Artístico Reino de Valencia. ¿Con qué objetivo? Pues surgió? bueno, hace, yo tengo una sala de exposiciones en el Grado de Gandía y tenemos un amigo común. Eh, Daniel, que es su técnico de informática. Sí, que la Exacto. Ajá. Y a la vez alumno mío, que nos puso en contacto. Vale. Y claro, junto el hambre con las ganas de comer. <ríe> <ríe> y claro, de ahí hace ahora un año surgió la idea de visibilizar a la mujer en el sector de la pesca en España. Entonces empezaron a enviarnos fotografías de toda España de pescadoras y yo convoqué a más de 50 pintores de toda España y parte del extranjero, hay gente de Costa Rica, hay gente de Colombia, Ajá. hay gente de Argentina. Sí, sí. Sí. Tenemos niños también exponiendo y entonces cada uno ha hecho un cuadro o dos que visibiliza a una pescadora. Puede ser una redera puede ser una pocera, puede ser una pescadora. Sí. y están un poco los cuatro sectores de la pesca de la mujer representados. Hay más, hay más. ¿Hay más? Sí, ah. bueno, ella lo entiende mejor que yo, lo de los <coughs> sectores de la pesca. <coughs> Pràcticament 7 uh, o 8 oficis i encara en quedaven més. Conforme anaven arribant les fotos, i anava passant-les. O sea, que donaria per a una segona entrega d'aquesta sí, iniciativa? Sí, sí, una segona entrega d'aquesta iniciativa, però de moment... Han segut sis mesos de sí, de feina, sí. de moltes reunions en Liliana. Sí. I jo he anat moltes voltes al seu taller, he estat en els xiquets, m'ha encantat estar en els xiquets, en ella Som també, m'han explicat sí. com fent el dibuix, què és el que representava el quadre. La veritat ha sigut una experiència pues, inolvidable per a, per a mm. mi, ha sigut una experiència inolvidable. Clar, I aquesta exposició, és el que comentàvem, eh, va estar, va, primera sí, en exposada dia va en Gandia, es va inaugurar i després va anar a fora. Va anar fora. a cariño i després va anar a Muros. Ara... Parlem de la província de... La Coruña. La Coruña, en la Coruña va estar. Ara també hem parlat en el regidor de Burriana, mm -hmm. que també tenim associats de Burriana, volen portar-la allí. Eh, ara també per la Fira de l'Arte, no? La Fira so, de l'Arte, que es va fer eh, en, eh? sí, en Gandia del 27 de diciembre al 4 d'enero, de Pues hemos hablado con el gestor que es Santiago Mar sí. y entonces pues vamos a tener ahí un espacio para las mujeres pescadoras para llevar ahí la exposición Entre aigües y Entre Fils. Dones Entre aigües y entrefils. No estará tota Liliana, una para parte una selección haremos una selección, ¿Haremos una selección por para lo adaptarse menos, a los espacios claro para que se adapte pero intentaremos que por lo menos todos los pintores estén más o menos representados mm. porque intentaremos porque están, ajus-, sí. intentaremos ajustar lo mejor total. que dones intentaremos ajustar eh, supongo Liliana porque estamos hablando de esa, de esa amplia participación representación incluso internacional que participan sí. artistas en esta exposición eh, dones entre IWES y entre Fields Supongo que después de, de, porque eso no es de un día para otro, llamas por teléfono, oye, mañana quiero... No, no. supongo no. que es echar mano de agenda, contactos, después de ese trabajo, ver el resultado y ver que otras localidades se interesan, eh, otros colectivos, otras entidades, supongo que eso es, es muy satisfactorio, ¿no? Eh, y más, sí. porque es lanzar ese mensaje a través de las imágenes pues al a los mmm, mayores rincones posibles, ¿no? Exactamente. Yo trabajo mucho con las redes sociales y ahí se han puesto en contacto conmigo un poco para pescar ahí a los pintores. Sí, asociaciones, claro, exacto. Asociaciones de Granada, de Málaga, hay gente de Barcelona y entonces hay muchas asociaciones de pintores implicadas. Entonces, en el cartel inicial lo agrupamos en vez de por pintores que son 50 por asociaciones de pintores. y se ha dado mucha cobertura. Hice yo un llamado a todos los pintores que conozco y enseguida estuvieron dispuestísimos a colaborar. La veritat és es que jo li vaig dir a Liliana... Liliana no, no, no ho digues a molta més gent perquè si no es necessitarem així, jo que sé, el Palau de les Arts i les Ciències per a posar tots els... I si siguen apuntant, eh? I que, clar, que sí, todavía sí, quieren participar más. A sí. poc a poc anirem ampliant. Anava no dir, eh, visto lo visto, para cuándo la segunda entrega? Sí. Ay, Porque todo ah, es planteárselo. Vore, primer anem a acabar en la primera entrega, que és un, durant un any, sí. Que tenim que exposar, i després ja trave que ha hi projectes, sí. Algúnt projecte i les vostes de fer alguna sí, sí. una altra coseta. Estan en l'aire, però ja s'emprenen. Empieza... Una segona sí. edició de alguna manera, ja. Ya... De alguna altra forma un pq més xina que moga més a la gent. Sí. Perfecte. Sí, pues, sí. sí. Así estem, Sí. Pa Yo avui, pa contar-ho. Jo voldria aprofitar ara que tinc a Liliana si és no sé com donar-los les gràcies a totes aquestes 50 i pq persones que s'han involucrat en nosaltres perquè han fet una tasca impressionant. Per serà, s'ho mereixeu tal vegada. Sí, claro la veritat sí. que sí, i claro sí. ells amb nosaltres, i nosaltres en ells, la sintonia ha sigut estupenda. Perfecte, a repetir. La repetirem, Exacto. repetirem. Moltes sí, sí. gràcies, Lidiana Hernández, comissària d'aquesta magnífica exposició, Dones entre aigües i entre fils, presidenta d'aquest col·lectiu conegut en la terreta, Ulls de Mussol. Eh, enhorabona per, la, per la tasca i gràcies per venir a contar-nos-ho. Eh, Raquel Llopis, eh, fins la pròxima, que hi haurà una pròxima, de ben sí. segur. Bueno, pronte, a lo millor, per l'any que ve n'hi ha alguna altra sorpresa, o pues, n'hi ha dos, o n'hi ha tres. Pues ràpidament, quedar crides. Quedar mosquetes no anem a quedar-nos, això t'ho vas dir. Això, això m'agrada. Eh, tornem a parlar. I el teu permís, vull tocar-lo antes de que se l'emporteu. Toca-lo eh, el que vull, motiu. Que és part de tots, també dels periodistes, mm. que heu donat també, mos heu ajudat moltíssim. Ens fem res de la vostra tasca. Vaya. Moltes gràcies. Això és de tots. Perfectament, gràcies. Posem el punt final. Aquest és es el premi que a Domar, Associació Dones de la Mare, amb seu en el grau de Gandia, amb la seva presidenta Raquel Llopis i tot aquest equip de, de dones eh, que anirem coneguent a poc a poc, eh, s'han pues arreplegat aquest premi per fomentar l'associacionisme entre les dones en el sector de la, de la pesca. Un premi que se'n se va anar a aquest sisè congrés de la xarxa espanyola de dones en el sector pesquer a Gijón per arreplegar-lo i està així, ben, ben merescut. Posem el punt final a aquest test de magassinat a l'ESAFORT si tenen ganes de més. Ja saben, a trobar-nos.